Catalans, catalanes, rei Joan Carles, que aquest matí no m'has convidat ni a un cafè amb llet. Després de prohibir-nos l'euro per recepta, les taxes judicials o l'impost sobre la banca, ara sembla que el govern central no ens vol deixar sortir a l'estranger. Quina mala sort, noi. Ja no podré anar a Madrid. Era un acudit, tu. Eugenio del segle XXI! Gràcies. Si no podem sortir a l'estranger a donar la nostra visió de Catalunya, només els del PP donaran la seva. I no volem que els estrangers creguin que aquí ens mengem els nens amb all i oli. Seria injust. Hi ha salses igual de catalanes, com el romesco. Per evitar-ho, he ideat un pla genial. Ens disfressarem, passarem la frontera d'incògnit i un cop a l'estranger convencerem el món que Catalunya és sobirana. Oriol, vine cap aquí. Ei, què tal? L'Oriol va disfressat de turista anglès que torna al seu país. Oriol, a partir d'ara et dius Billy. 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 Hòstia, que guai, tu. Rotllo espies, eh? Exacte. Oh. Vinga, fem una prova. Va, sí. Billy. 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 Billy, que t'estan cridant, que no ho sents! Ets tu, Judert. En Billy, ets tu! Ah, perdó, és que són tants anys, Oriol, perdona, eh? No hi estic acostumat. Vinga, va. Jo estic a la duana, d'acord? Sí. Vinga. Va. Ei. Hola. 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 El seu nom? Billy. Billy. Molt bé. Alguna cosa a declarar? Declarar? No, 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 el jutge no m'ha citat. A més, jo sóc innocent, eh? Innocent de què? De tot, de tot. Innocent de tot. Què t'empatolles, Oriol? No, no sé de quin Oriol parla. Jo sóc en Billy. No, ara ets l'Oriol. No, no picaré. Sóc en Billy. Eh? Ja no se'n recorda, senyor Guàrdia Civil? Però, Oriol, marxa, sisplau, vés-te'n. Ja està. Ai, mira, Artur, de debò, eh? No hi ha qui t'entengui, de debò. Ets molt mal director d'actors. Ho sento, t'ho havia de dir. Vull dir, és que si no es diuen, tu, és que clar. Potser ho tindrem més fàcil si diem que volem creuar la frontera per evadir capital. Catalans, catalanes, rei Joan Carles, que aquest matí no m'has convidat ni a un cafè amb llet. Visca Catalunya. Em ve il·lusió. Artur, segur que disfressat així em deixaran pujar l'avió. I tant que sí, Duran. Fes-me cas, home. Confia. Vinga, va! Em demano finestra! Sembla un barco, això. Eh? Se sent clinc, clinc, clinc. Vinga, va. És el meu timó. Vinga. Eh?